El 27 i 28 de novembre, Lloret de Mar participarà al Gran Recapte d'Aliments que es durà a terme a tot Catalunya per 7è any consecutiu. Per aquesta edició cal destacar que s'han afegit 2 supermercats més als establiments que fins ara realitzaven la recollida. Així doncs, seran 2 Mercadones, 3 Capravos, un Bon Preu, un Consum i un Dia als supermercats on es farà la iniciativa amb la col·laboració d'una 60ena de persones. Els col·laboradors es col·locaran a l'entrada dels diferents supermercats amb l'objectiu de repartir bosses i recollir-les plenes, en aquest cas d'aliments propis del Nadal, caldo, sopa de pasta, llaunes de sardina o tonyina, entre d'altres aliments bàsics com l'oli, la llet o els llegums. Val a dir que els productes recollits al municipi van destinats al banc d'aliment i, en concret, al centre de distribució d'aliments de què disposa la localitat. Així doncs, amb la col·laboració de Càritas, els productes es distribuiran a les persones de Lloret de Mar que ho necessitin a partir del llistat de benestar que elabora l'Ajuntament. Cal recordar que en la campanya del novembre de l'any passat, en tot el poble es van recollir unes 14 tones d'aliments.